La zona interna del cervell hi tenim el sistema límbic, també conegut com el cervell emocional. En aquest hi trobem uns mecanismes encarregats de regular l'estat d'ànim. Aquests mecanismes s'encarreguen del bon funcionament físic i psíquic de les persones. Són els que permeten no decaure davant les dificultats, plantar cara als problemes diaris i mantenir la il·lusió en el futur. Quan els problemes superen la capacitat que té una persona per adaptar-se als canvis, aquests mecanismes no aconsegueixen trobar l'equilibri anímic tots sols i poden desencadenar una depressió. Aquestes s'anomenen reactives perquè es produeixen com a conseqüència d'un fet desfavorable per la persona. Altres vegades són els mecanismes de regulació els que funcionen de manera incorrecta i llavors la persona pot patir una depressió sense cap motiu aparent. Per ajudar aquests mecanismes hi participen factors genètics, biològics, psicològics, socials, meteorològics i farmacològics. Entre els factors biològics destaquen unes substàncies que circulen per l'interior de les neurones, anomenades neurotransmissors. Aquests mecanismes funcionen com un termòstat. Quan l'estat d'ànim disminueix, es produeixen diverses substàncies que impedeixen que s'arribi a uns nivells molt baixos que posarien en perill la supervivència de l'individu. El mateix passa quan l'estat d'ànim augmenta massa. Quan aquest animòstat perd precisió, qualsevol cosa estressant pot acabar produint una alteració important de l'estat d'ànim. El bon funcionament dels mecanismes de regulació depèn de factors genètics i ambientals. La genètica és molt important, però en la majoria de casos és necessària una intervenció ambiental perquè la malaltia s'acabi desenvolupant. Vist tot això, el trastorn bipolar és una alteració del funcionament d'aquests mecanismes de regulació. És a dir, que hi ha una part de tota aquesta cadena que no fa bé la seva feina i aquests mecanismes no són capaços de gestionar l'estat emocional de l'individu. Thank you.